Hola, Maite. Hola, bon dia. Com estàs? Doncs molt bé, molt contenta de que estiguis aquí. Què t'han dit els metges? Quin diagnòstic o quin pronòstic tens? Els metges són molt cautelosos quan et parlen. Llavors, tot i que nosaltres des del primer moment ja vam dir que volíem saber-ho tot, aquest tot suposo que ells també el posen una mica entre cometes i van donant la informació una mica a poc, aviam si el tot és tot o no és tot. I, bueno, quan ens van donar el diagnòstic va ser anem a allargar la vida tant com puguem perquè curar no podrem curar. Aquest va ser una mica el diagnòstic. I la reacció teva? Bé, no sé si no me l'he acabat de creure mai o si senzillament van dir, bueno, doncs si de moment és allargar, doncs anem a allargar. I ells van dir, si no fem res seran 4 o 6 mesos, si fem alguna cosa serà un any, i potser entremig surten altres estudis i altres coses que ens poden allargar una mica més. I vam dir, bueno, doncs anem primer pels 4 o 6 mesos, després anirem per l'any, i així anirem allargant tant com faci falta, perquè la intenció és allargar-ho molt. O sigui que aquí estem. I a què dediques aquest temps ara? Perquè, clar, aquí a la porta de l'habitació he vist un cartell d'un concert de gospel. Sí, canto en un grup de gospel, el grup de Centelles, i van preparar-me el meu marit, en Bernat, i una companya de gospel, la gran sorpresa d'un dissabte a la tarda tenir un concert aquí, com qui diu, dedicat a mi, i la veritat és que va ser, bueno, espectacular. Tots els malalts de tot l'hospital estaven convidats a assistir-hi, no s'hi cabia, no es podia entrar pels passadissos, i com que el gospel doncs, és molta emoció, molt ritme, molts aplaudiments, crits i bueno, molta joia, va ser una injecció per tothom. Quan vam acabar ja els hi vaig dir que ara vindran les infermeres i ens faran la ronda tots del que ens toca, però això ja ens ho emportem tots a l'habitació, vull dir, ja portem el xute i ja el portem tots posats. Tu estaves cantant també o estaves d'espectadora? Jo estava d'espectadora, però vaig asseure'm just on hi havia el cor, i llavors les cançons que podia cantar-les les vaig cantar totes. I les vaig cridar totes i les vaig aplaudir totes. Has dit al teu marit, que el tinc aquí al costat també, no sabia que estiguéssiu casats. Bueno, no hi estem en procés de... És que esta és una altra de les coses que ha passat en aquest procés. A veure, què ha passat en aquest procés? De fet, abans de tenir el diagnòstic, estàvem una nit al llit i no podíem dormir cap dels dos, suposo que ja tots dos estàvem pensant, després d'haver fet la fibrogastroscòpia, doncs això, que la cosa anava per aquí, i li vaig dir, mira, saps una cosa? El que sí que vull dir a tothom és que estic molt contenta d'haver escollit la persona que vaig escollir perquè fos el pare dels meus fills i per haver compartit la meva vida amb tu. I tot i que nosaltres en la intimitat sí que ens vam casar fa 17 anys, tinc ganes de dir-ho a tothom. I vam engegar tot el procés del casori al mateix moment que vaig ingressar a l'hospital. De fet, em van deixar fugar-me durant 2 hores per poder anar a Seva a firmar els papers que calia, perquè havíem d'anar allà presencialment. I res, i tothom està... Bueno, això, sí, al cas de que ens casem ja. I dic que és el meu marit perquè portem 17 anys junts. O sigui, us caseu? Ens casem. A on? Això és un secret, no ho diré per la ràdio perquè... Quan? Bueno, el quan... Serà més tard del 21, això. Bueno, doncs serà... Més tard del dimecres. Serà l'1 de maig. I ens casem a la Vila Casals, al Museu Vila Casals. És a la casa de Pau Casals, al Vendrell. Casa de Mare. La casa de Mare, Sant Salvador, sí. I per què allà? Doncs perquè per nosaltres... En Pau Casals té un simbolisme molt especial per tot el que té a veure amb com viure la vida, des de la pau i sense guerres,
també pel so del violoncel, perquè ha estat un so que a mi m'ha acompanyat tota la vida, i de fet de fa uns 4 anys o 5 que dic que abans de morir-me he d'aprendre a tocar el violoncel, i ja tinc el nom de la professora per començar. I perquè és un lloc molt, molt bonic realment, i pensàvem que era un lloc que recollia una mica doncs, la nostra essència també. Com el vas conèixer, el Bernat? Ui. Jo vaig ser... Després ja el deixarem parlar amb ell, però ara parles tu. Jo vaig ser professora d'en Bernat a la universitat, i ens vam conèixer com a professora i alumna. I res, va ser un alumne avantatjat. Professora de què? Exacte, perquè a més l'assignatura es deia... com? D'alumnes amb necessitats educatives, escolarització d'alumnes amb necessitats educatives especials. I clar, jo vaig trobar un alumne que tenia una necessitat especial i la vam cobrir. Això era pedagogia, per tant? Ell feia magisteri, sí. Sí, jo sóc pedagoga, però ell feia magisteri, sí. I això fa quants anys? Doncs que ens vam conèixer deu fer 20? 19? I que ens vam posar a viure junts fa 17, sí. I teniu 3 fills? Tenim 3 fills. L'Olga, que té 14, l'Anna, que té 12, i en Macià, que té 9. I els fills com s'han agafat al teu diagnòstic? Doncs nosaltres des d'un primer moment vam voler ser molt clars amb tot. De fet, ho hem intentat amb tot sempre. I llavors els hi vam explicar. En Bernat d'això en sap més que jo perquè ha passat més hores amb ells, però ells saben que la mort pot formar part d'aquest procés. I afortunadament, com que els nens el tema de la mort el van traient al llarg de la vida, no? I saps quan ens morirem i a qui li tocarà primer i que no sé què, nosaltres sempre els hi hem donat el mateix missatge. Per morir-se només cal estar viu. I quan el meu pronòstic va ser el que va ser, en algun moment va aparèixer també aquest tema, i els hi vaig dir el mateix: qui té més números, tu o jo? Qui està viu en aquest moment, tu o jo? No, tots dos. Val. Tu has de continuar vigilant quan creues al carrer? Sí. Val. Jo estic a l'hospital, però no em dona tenir més números això, ni fa que tu hagis de poder creuar sense mirar al carrer. Per tant, tots estem encara a la mateixa loteria. I llavors ho hem viscut amb molta tranquil·litat, perquè no hi ha una data tampoc, ni hi ha res, no sabem la vida què és el que ens espera. I ho hem pogut viure tranquils. Clar, per una banda, suposo que la situació és que per una banda fas projectes i que la cosa no et paralitzi, però per l'altra també hi ha una altra cosa que et deu ocupar molt espai, que és un possible comiat, no? Que és dir, si això s'acaba, com vull que s'acabi? Sí, aquest també ha estat... Aquest el tinc una mica a mitges. Vaig començar a escriure les meves últimes voluntats perquè també vam començar a parlar de com volia que fos la cerimònia de comiat. I llavors va ser com va donar peu a això, a començar a escriure les meves últimes voluntats. I és un exercici que recomano a tothom de fer, perquè és molt xulo. A mi m'està ajudant molt. No sé, jo he sigut capaç de posar el dret d'admissió a la meva cerimònia de comiat, perquè... No podrà entrar tothom a la teva cerimònia? No. Qui no podrà entrar? El qui pensi que és una merda que em mori, aquest no pot entrar a la meva cerimònia de comiat. Però això ho pensaran tots, no? No, m'agradaria que no fos així. Si hi ha algú que ho pensi està bé i té tot el dret a fer-ho, però que ho visqui a casa seva, jo què sé, que visqui el que necessiti viure, però ell... A mi m'agradaria que la meva cerimònia de comiat fos realment una cerimònia de comiat maca i que la gent, ostres, em pogués dir adeu amb alegria, perquè jo dic adeu a la vida amb alegria i m'agradaria que ho poguessin dir de la mateixa manera que em poguessin dir adeu també amb alegria. I morir-se no és més que deixar aquest cos, ho tinc molt, molt clar.
i m'agradaria poder transmetre això. Llavors, sí, he posat reservat el dret d'admissió i, evidentment, cadascú em pot acomiadar a la seva manera on vulgui, però allà vull que la gent vibri. Què hi poses en aquestes últimes voluntats? Bueno, jo hi he posat, doncs això, el com m'agradaria que fos la cerimònia, i també han aparegut temes que poder et planteges abans, però bueno, sempre ho deixes doncs, allò com a última hora, ja ho faré, no? Com que si sabessis quan et tocarà. I ha aparegut doncs, el tema de la donació d'òrgans, no? Pensar si volia donar els meus òrgans o no. Ha aparegut altres temes com el si m'han d'allargar la vida o no m'han d'allargar la vida, si he d'estar en respiradors, no tinc ni idea de com pot ser aquest final tampoc. I bueno, i et planteges coses molt interessants que fan reflexionar molt sobre com vols que sigui el final de la teva vida, no? Al final és com vols viure la mort, que és una cosa així com una mica estranya, no? Però no sé, jo penso que és bonic pensar com m'agradaria viure la mort. I és també treure-li molt de ferro a aquesta paraula, no? I a pensar, jo què sé, tot el dramatisme que ja acostumem a posar, i evidentment hi ha la pèrdua, i sí que pues, evidentment, suposo que em trobaran a faltar, espero que em trobin a faltar, no, espero, però sí, pues és evident, ja em troben a faltar ara els meus fills a casa, no? Em demanen quan tornaré, està clar. Però, no sé, és bonic fer-ho, i et porta, doncs, això, a pensar en moltes altres coses, el tema herència, no? Nosaltres no tenim cap gran riquesa, però, bueno, tenim una caseta i jo sóc sòcia de l'empresa on treballo, llavors he de pensar què faig amb aquestes accions, què passarà, i amb aquesta casa aquí hem de deixar-la, he de fer papers, cosa que no havia fet mai, no? I que sempre, doncs això, ho deixaves com per més tard. No tens por? Tinc moltes pors, i el procés m'ha portat a treure moltes pors, però he après a treure-les. I quan treus les pors és tot tan fàcil, de veritat, que pots viure la vida des d'un altre lloc, realment. I, bueno, és tot molt més senzill. He tret moltes pors, I el procés va començar fins i tot abans d'estar ingressada. Un amic, jo estava a casa i no podia menjar. Senzillament tenia molt dolor a la boca de l'estómac i no podia menjar, menjava com un ocellet. I en lloc de viure el moment de la malaltia, el que estava fent era pensar molt no, m'he de posar bona, no pot ser que no mengi, si no menjo em debilitaré molt, no sé què. Vaig entrar una mica en paranoies que eren pors. I un amic molt estimat, que m'ha ajudat a créixer molt personalment, el Cristóbal Gutiérrez, em va dir: tu saps, no?, que hi ha gent que fa dejuni 40 i 30 i 40 dies i no els hi passa res? I de cop vaig dir, pues no ho havia pensat. I em va dir, per què no fas una llista de totes les pors que tens i les llences i vius el que toca viure i ja està. I ho vaig fer, i va ser un exercici molt bonic. Vaig fer un llistat de totes les pors que tenia, què podia passar si no menjava realment, no? Podia morir, bueno, i què passava si moria? Vull dir, quina por hi havia aquí. I vaig poder fer, doncs, tot aquest llistat i les vaig llançar. I en el moment en què les vaig llançar, vaig poder abraçar el que m'estava passant. I vaig dir, és veritat, no puc menjar com m'agradaria menjar, però està bé així. Vaig a veure què és el que vol la vida de mi en aquest procés. I aquí es va tranquil·litzar tot. El dolor continuava, no podia menjar, però jo ho vivia d'una manera completament diferent. I aquest exercici l'he anat fent al llarg de tot el procés amb moltes pors que han anat apareixent. La por a demanar morfina, per exemple, no? Era algo que a mi em feia molta por, perquè pensava que em trauria com molt la consciència de viure i de sentir el cos i de poder explicar als altres el que sentia.
I, bueno, va arribar el moment en què el dolor va ser suficientment fort com per haver-la de demanar, i en el moment en què la vaig demanar, com que ja havia iniciat també un procés de comunicació amb el cos molt gran, va ser com vaig notar que el cap se me n'anava, però al mateix moment vaig dir, aviam, si has parlat amb el tumor i has parlat amb el teu cos, pots parlar amb la morfina. I li vaig dir a la morfina, mira, necessito que te'n vagis directament a la boca, a l'estómac, al cap, el necessito tenir clar, perquè vull poder-ho viure amb consciència. I va ser espectacular perquè vaig notar, doncs això, que el cap tornava com una mica al seu lloc i que se n'anava directament allà que ho necessitava. És com màgic, sona molt així, però funciona, sí. En aquestes últimes voluntats has escrit també com t'agradaria que et recordessin? No, això ho deixo per cadascú, que tothom és lliure de recordar-me com vulgui, només faltaria. No, que em recordin com els hi doni la gana, m'és igual. O dit d'una altra manera, quin és el missatge que t'agradaria deixar? No sé, m'agradaria que aquest procés servís per molta gent, i realment penso que ha servit per molta gent. Tothom que m'ha vingut a veure m'ho ha dit, i no només els que m'han vingut a veure, sinó els que ens escrivim o ens truquem, tothom està molt content de veure com jo visc el procés, i a ells els hi està ajudant molt també, no? I m'agradaria més que em recordessin a mi, que els hi quedés com aquesta idea de que treure les pors a la vida és important per poder viure les coses de manera senzilla i fàcil, i que aleshores puguin gaudir realment de cada moment que ells tenen, però no és tant que em recordin a mi com que els hi quedi una mica aquest missatge, no? A vegades les persones que ens acostem a les persones que esteu malaltes, que teniu un càncer, no sabem gaire com acostar-nos-hi, no? O diem coses que no són les que hauríem de dir, o com ho has viscut tu, això? Sí, això ho vaig viure la segona setmana. La primera setmana va ser una setmana molt bonica perquè va ser la setmana en què jo només vaig ingressar per la nutrició, perquè necessitava posar-me prou forta com per tenir la quimio a la setmana següent, i llavors em van posar la nutrició intravenosa durant una setmana. I aquella setmana va ser la setmana en què nosaltres vam decidir comunicar-ho a tothom. Jo desapareixia dels llocs i per tant tothom, ja feia 15 dies que estava de baixa a casa i tothom havia de saber què era el que estava passant. I bueno, al final vam utilitzar un mitjà que pot semblar una mica estrany, però que cada vegada l'utilitzem més per això, i va ser el WhatsApp. Per WhatsApp vam avisar a tothom, sona molt heavy, ja ho sé, però era una manera de donar el mateix missatge a tothom i que tothom veiés on estàvem nosaltres i amb quines paraules ho volíem transmetre i viure. I quin era el missatge, te'l recordes? Bueno, el podríem llegir, no ho sé, però bueno, el missatge el que deia era que jo havia agafat aquesta malaltia, tenia aquesta malaltia, tenia un càncer a l'estómac, i que senzillament nosaltres teníem clar que era un procés que era complex, que teníem clar que anàvem per la sanació del càncer, però que no sabíem com acabaria aquest procés, però que el volíem viure amb molta calma i molta tranquil·litat. I no recordo exactament les paraules. Que no volíem que la gent es lamentés per la situació, sinó que la nostra intenció era viure'l des del somriure, des de la felicitat, que era l'únic que ens podia donar forces per tirar endavant, i que demanàvem a tothom qui ho sabés que no es lamentés i que ai pobrets no ens ajudava gaire, sinó que fos un missatge de força i de confiança i de tirar endavant, bàsicament.
I llavors aquella setmana es va generar no sé com explicar-ho. Va ser tan immens que tothom ens enviava el seu amor incondicional més elevat. Vull dir, era us acompanyem. I ja està. I aquest us acompanyem era molt lliure de tot. Era senzillament estem al vostre costat, que era el que necessitàvem nosaltres en aquell moment. I t'he de dir gent de tot arreu, vull dir, en Bernat tenia un cosí que estava al Nepal en aquell moment i em deia, on surt l'energia més pura, Maite, cada temple que arribo penso en tu, t'envio tota l'energia. Jo pensava, és impossible que no em vagi bé, perquè des del Nepal i tot, i gent de Mèxic, i gent de Perú, tothom, i gent de la Sénia, evidentment, i gent de tot arreu. Han cantat mantres per mi, hi ha gent que cada dia canta un mantra per mi, ho sé, gent que encén espelmes cada dia per mi, i des d'aquí els hi agraeixo a tots, ja ho he fet moltíssimes vegades, però no em cansaré mai de fer-ho, perquè realment l'estat de vibració en què jo vaig arribar aquella primera setmana, la gent entrava a l'habitació a veure'm i sortien flotant tots. I quan em deien, com estàs? Només em sortia a dir feliç, és que no podia dir una altra cosa, era una felicitat immensa. Llavors, la següent setmana va ser la que van començar a arribar missatges. Vam començar la quimio i van començar a arribar missatges de supervivència i de lluita. I ja venia la gent a dir-me, te'n sortiràs, tot anirà molt bé, ja ho veuràs, ets una dona forta, valenta, no sé què. I, curiosament, el tumor es rebotava cada vegada que sentia això. Es tornava a posar malament. Què et molesta de la gent que entra aquí a l'habitació i et diu lluita, te'n sortiràs? Què és el que et molesta? El que molesta és que et tanquen possibilitats. Jo aquest procés no sé com acabarà, pot acabar amb la mort. I quan ells em diuen això, em volen només viva. I jo vull que m'estimin sense condicions. Si em moro, també vull ser estimada. I no passa res. Però els hi vaig poder dir. I va ser molt maco, també. Els hi vaig dir, aquest amor és un amor molt egoista, perquè només em voleu si visc. Però si moro, no. I jo no sé com acabarà això i m'agradaria que m'estiméssiu tant d'una manera com de l'altra. I va anar molt bé, perquè ells també es van situar. I van dir, és veritat, no ho sabem com acabarà, però t'estimem igual. I llavors vaig poder enviar un nou WhatsApp a tothom, perquè pel WhatsApp ja tornaven també a arribar aquests missatges de supervivència, i vaig dir, no es tracta de sobreviure, es tracta de viure bé el que hagi de viure, m'és igual el que sigui. I la gent es va col·locar a lloc, i des d'aquell dia, de fet els hi vaig prohibir que m'enviessin res de lluita, que jo havia decidit abraçar la malaltia i que si volien alguna cosa que fos de braços, sí, però de lluita res. Maite, què és el millor que t'ha passat a la vida? Uau! Ara mateix... Mira, diré conèixer en Bernat perquè realment penso que és una persona excepcional, està al meu costat incondicionalment i està cuidant dels nostres fills com només ell pot fer-ho. Evidentment, el procés que estic vivint posa de relleu això i per tant no puc més que dir que és una cosa bona això que m'ha passat. Una cosa molt bona, que ens ha ajudat a tots a situar-nos i a poder viure des d'on estem vivint ara, no? Però no, continua sent el millor que m'ha passat. I el pitjor? El pitjor que m'ha passat a la vida? No sabria dir-te, perquè jo penso que de totes les coses he intentat aprendre molt. Llavors, home, revisat ara una mica també el com he fet créixer aquest tumor, penso que he malgastat molt el temps fent moltes tonteries, vivint la vida des d'un lloc que no m'ajudava.
i això no sé si dir que és el pitjor, perquè m'ha portat allà on estic a dia d'avui, no? Però, ostres, de vegades sempre diem, no? Necessitem que la vida ens doni un cop ben fort, allò per adonar-nos de... Som molt tontos. Som molt tontos. Però bueno, com que ho necessitem, doncs aquí estem, no? I et venen a veure des de la Xènia, a Vic, ara? Sí, avui arribarà la meva mare, arribarà la meva germana i les seves 2 filles. La meva mare és clau en aquest procés, de la malaltia també, perquè la meva mare s'ha dedicat a la sanació a través de la imposició de mans durant 40 anys de la seva vida i ha estat constantment al meu costat fent-me 4 cures diàries, posant-me les mans a sobre la panxa, doncs això, 4 cops al dia. I jo dic que les quimios les pateix més ella que jo, pobra, perquè el dia que fem el botellón, que jo dic, que és el dia que anem allà a l'Hospital General i em posen un total de 6 litres de líquid al cos, de quimio és 1 litre, que realment és un botellón, però entre sueros i no sé què són 6 litres, i ella s'asseu al costat i senzillament fa com un filtratge anterior a la quimio cada vegada que va entrant, que ella es queda mig marejada, pobra, i mig grogui, i jo pues, me siento fantàsticamente bien, amb un panzurrón com d'aquí de mà, perquè se m'omple la panxa que no vegis, però he pogut viure molt bé les quimios, jo penso gràcies a ella també, i a tot el procés que ella ha fet. Els fills és el que, no sé si dir-te, neguiteja més o el que et fa pensar més en el seu futur o amb la possibilitat de dir, hòstia, que i si m'acabo perdent no sé què? No. Em neguiteja sí, sobretot el fet de més em neguiteja més com serà si és que arriba el moment del comiat, el ser prou conscient com per poder-me acomiadar bé d'ells, que m'agradaria molt poder-ho fer, que no sigui un estat de deteriorament molt alt, que no em permeti parlar amb ells. Això em neguiteja una mica, però serà com hagi de ser. Espero haver-ho pogut fer abans, si es dona, no? Però no, confio plenament en ells, confio plenament amb el seu pare, tiraran la vida endavant que els hi toqui, no, el que visqui de la seva vida doncs serà el que em toca viure i ja està. No em fa por això de... No. Com ho acabem, això, Maite? Amb un final feliç. Exactament en què estàs pensant? Jo tinc tantes coses, tinc celebracions, tinc moltes coses. Amb música? Amb música, sí, fantàstic. Quina posem? Quina posem? Tria una cançó, va. Doncs mira, el grup de gospel, abans de fer el concert, un dia a l'assaig van gravar una de les cançons que estaven assajant, i és la cançó Let It Be. I la veritat és que em va sentar molt bé que fos Let It Be, perquè és aquest deixar fer, no? I que la vida et porti cap allà que t'ha de portar. Només has d'estar disposat i ja està. I això vaig fer. Moltes gràcies, Maite. Moltes gràcies a tu.